Benvinguts i benvingudes a la tercera edició del programa Petits Reporters de Patum. Acaben de parar aquest salt de nans que havia començat. Si li està agradant la Patum, quines són les comparses que li estan marcant més? Són les fulles que fiquen els plens per representar la seva comparsa i també per protegir-se una mica. Per protegir. A l'estiu, a l'hivern, els dimonis a l'infern. A l'estiu, a l'hivern, els dimonis a Cali. Si et va costar molt inspirar-te per dibuixar els gegants, pintar-los. Amb un ballador dels Nens Nous li està passant algo perquè està fent uns moviments bastant estranys. I aquesta és... Sabem que un ple, si engega la bengala és perquè un ple doncs no pot respirar i doncs li han de treure el cap i coses així, i jo doncs aniria explicant tot el que va passant a poc. I jo m'he volgut presentar al càsting perquè m'agrada viure a la Patum des de bastantes formes les que pugui. A la zona d'aquella del castell, cap allà, un carrer d'aquells que baixa. Molt bé, molt bé. Pinsenia. Sí. Només volem fer cantar. Que dona, també jo. A veure aquest assaig general.